De separacions i divorcis n'hi ha cada dia. De cada vegada es divorcia més gent? Abans això no passava. Què farien els infants per evitar els divorcis? Mira, tu t'has casat, tu t'has casat. Hi ha un moment que ja no s'estimen i aquesta bolla que el casament fa. Lo de casar-se és molt guapo, sí. Però després tinc que pensar si amb aquesta persona t'ha dut del tot bé o no. Home, jo no m'ho vull enfadar. No vull estar malament i com ens divorciem. Jo vull com ens estimem i formem una família molt gran. Disculpa, no ha vengut el vespre. És l'hora que li ha dit a l'altre. Ala, una vegada més si se poden separar per una tonteria, perquè no ha vengut a l'hora. Això m'ha agradat. Pues directament que no se xerri. Me diguin hola, adéu. I que... I si la dona m'ho critica, però me denuncia. Les denúncies crec que serveixen per separar la gent. Ja, però si la dona molesta l'home, l'home no pot més i està dins el monyo. Que els nins no feien enfadar molt els pares perquè de vegades, per la causa dels fills, se separen. Que tenim nosaltres la culpa, anda ja. De vegades. Doncs se comencen a barear i a barear i ja i fan el divorci. Has de saber bé si en aquesta persona la vols de veres o saps que potser hi ha persones millors.